és la Catalunya de futur que vol? Bé, jo és com demanar un desig. Doncs una en què tot el contingut de la Declaració dels Drets Humans, inclòs la lliure unió dels pobles, no sigui un eslògan d'una pancarta, sinó una realitat quotidiana. Com s'hi arribarà? Com creu que s'hi arribarà? Amb molta perseverància i intel·ligència, o reflexió serena. I quan? Molt més tard del que voldríem, i molt més tard del que normalment afirmem. Suso de Toro, escriptor gallec, és un dels convidats especials que avui tenim a Tarragona i també li agraïm especialment la seva presència entre nosaltres. És autor de més d'una vintena d'obres de narrativa, de teatre i d'assaig. Col·labora amb diversos mitjans de comunicació, ha estat Premi Sant Jordi i també Premi Internacional Joan Baptista Cendrós, que atorga Òmnium Cultural de Tarragonès. Suso de Toro, bona tarda. Apropi's així al micròfon. També, tres preguntes sintètiques, les mateixes. Quina és la Catalunya del futur que vol o creu que viurem? Pot ser una Catalunya empoderada i amb alguna forma d'estat, o ampliat l'autogovern i el reconeixement nacional, o una Catalunya vençuda i desconcertada. I com creu que s'hi arribarà? Sostenint el pols dos o tres anys i amb un lideratge clar. I quan? A la mobilització i el protagonisme de la joventut, particularment a la primera generació d'immigrants espanyols nascuda a Catalunya. Quart. No és fet. Molt bé. Ara, de seguida, desenvoluparan aquestes primeres afirmacions als quatre ponents. També ens acompanya Xavier Antic, filòsof, professor de la Universitat de Girona, també professor a SADE, col·labora habitualment amb diversos mitjans de comunicació signant articles d'opinió. També, ja li hem dit, bona tarda i benvingut. Doncs les mateixes preguntes. Quina és la Catalunya del futur que vol? I la pregunta que ens havies fet és quina Catalunya veu en el futur. No és la mateixa. Per tant, jo contestaré la que veig. Molt bé. No la que vull. És que els havia enviat per correu electrònic la pregunta. Per anticipar-nos, perquè és un matís. És professor d'estètica. És professor d'estètica. És una mica... toca la pera, això que estic dient, perquè en el fons el que veig coincideix amb el que vull. Per tant, la resposta és una república independent. Has dit una frase, però la frase pot tenir subordinades, eh? Una república independent marcada per una molt forta ambició de justícia i una molt determinada sensibilitat social, i que per primer cop a la història podrà determinar el que vol ser sense un marc polític hostil que li impideixi. Déu n'hi do les subordinades que n'hi havia. Com s'hi arribarà? En això coincideixo amb la Montserrat, que deia perseverança, jo crec que amb una molt gran tenacitat i determinació, que no és més que el que ja existeix, com a mínim des del 2010, però també, i crec que ho sabem tots els que estem en aquesta sala, amb una molt forta, segurament més que no pas ens penseu, oposició en tots els fronts de l'estat espanyol. I quan? Els filòsofs tendim a perdre'ns en les extraccions, seré el primer que posaré data, des del 2018 i el 2020. Doncs ara desenvoluparà també aquestes idees ja m'hi entenc. I el quart ponent, ben conegut entre tots nosaltres, Josep Lluís Carota Rovira, actualment és director de la Càtedra de Diversitat Social de la Universitat de Pompeu Fabra, filòleg, exconseller en cap, exvicepresident, amb molts càrrecs en la política, també expresident d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Josep Lluís, bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs les mateixes preguntes amb aquest afany de síntesi que ell sí que té. Quina és la Catalunya que votem aviat? Bé, jo també, com en Xavier, barrejo les dues Catalunyes, la que crec que ve i la que vull, és a dir, una Catalunya tan culta, tan justa i tan lliure com siguem capaços de construir, que vol dir una república catalana que per mi personalment mai no serà nacionalment completa si no conflueix amb la resta dels països catalans, tan justa com sigui possible, i això sí, tan independent o tan poc com siguin els altres estats d'Europa. Ni contra Espanya, ni sota Espanya. Al costat. Al costat de França, al costat d'Andorra, davant d'Itàlia, i així la fem. Quan? Com és aviat millor? Segurament no tan ràpid com alguns volíem i
somiar. I de quina manera? Pacíficament. Que no vol dir exclusivament als ordres. Pacíficament vol dir moltes altres coses, i suposo que tindrem l'oportunitat d'anar a desenvolupar. Molt bé, doncs gràcies per respondre més.